¿Qué tal? ¿Todo bien? Bien, bien. Es que sí, nosotros no somos de playa, son de caminar. Sa cova morada dins es barranc del gendar. Sa dama es pentinava amb pinta d'orsos cabells llargs, vestida com una reina preciosa en el seu posat. Sa dama amb adalia especial. Aquí tenemos a Ignasi. Fem feines de recuperació de la finca, intentant recuperar pues, i cultivant els espais que antigament havien estat cultivats i bueno, tornant a donar color a la finca. No? Molta feina. Sí, molt de gust també. El pastor que la mirava per ses timbes i banyal, el seu ramat pasturava i ell de desig prenes pastor, per què estàs callat? Estàs massa embadalit. No sé si el teu bon cor és bonhomia o postits. Tries aquesta pinta d'or o bé me tries a mi.